Hola, benvinguts, benvingudes a un nou programa de Associat, el programa, com ja saben, on volem donar cabuda a totes les associacions de la Pobla. I avui no comptem amb una, sinó amb dues associacions que s'han juntat per realitzar un projecte molt interessant per la pau. Elles són la Pobla Ajuda Junts per Senegal i el Moviment Artístic al Carrer. Elles són avui les nostres protagonistes. L'associació La Pobla Ajuda con Senegal per un futur millor fa molt de temps que manté la bandera de la solidaritat del municipi. Les persones migrants africanes han estat sempre el seu punt d'atenció i aquesta associació ha realitzat nombrosos actes per sensibilitzar sobre aquesta realitat. Per altra banda, el Moviment Artístic al Carrer abandera el món cultural i artístic de la Pobla. Però què passa quan s'uneixen aquestes dues associacions? Que creen un projecte on la solidaritat, l'educació per la pau i l'art van plegats per realitzar el primer concurs de dibuix amb escolars, un concurs per la pau. Ells són avui els nostres protagonistes. I per parlar i explicar este projecte, comptem avui al plató de Telepobla amb Fina Raimundo. Ella és la presidenta o membre de l'associació La Pobla Ajuda Junts per Senegal. Fina, moltes gràcies per estar aquí. Eres la presidenta encara o eres membre? Sí, no, soc la presidenta, sí. Molt bé. I també comptem amb Rafael Alfonso. Ell és el president del Moviment Artístic al Carrer. Hola, Rafa, gràcies per estar de nou al plató. Bon dia, per el matí. Ara sí, al plató de Telepobla, que l'última vegada sí. Era encara per motius de Covid. En una taula. Sí. Bueno, estem preparant un programa, esteu preparant una iniciativa per la pau. En un moment en què sembla que la pau és una paraula i un concepte que queda molt lluny, no? A lo millor fa 5 anys ningú haguera tractat de lluitar per la pau, no? Però justament ara l'actualitat, Ucraïna, tot el que passa amb la migració, les guerres a Àfrica, Fina, és moment de fer projectes i de motivar un poc una altra vegada per la pau. Pues sí, i a més és que cada dia crec que és més important que tinguem consciència de tot el que està passant al món. Està clar que l'Ucraïna és la que té la major atenció, no? Però estan ocorrent coses i no mos les estan mostrant, però està morint gent encara que està en pateres i en guerrilles i en molts països, en Líbia, en Síria, Pakistan, hi ha persecucions, tenen que eixir a pegar a fugir d'allí i, claro, per desgràcia no tenen la mateixa... No? Repercussió. Exacte, que Ucraïna i això és el que... un poc també a mi m'entristís tot això. Clar, no? I vosaltres tant de temps en el món de la solidaritat i la cooperació i ara sí. Sembla que hem anat un poquet cap enrere, a lo millor, no? En este punt de guerres i d'un conflicte o d'un armament bèl·lic i un llenguatge bèl·lic, no? Com si estiguera molt a propet la guerra. Sí, sí, mos l'han plantat ahir davant com si estiguera... Que de fet, bueno, pues, no està tan lluny, perquè les coses al final t'afecten. Mira si l'economia ens ha afectat. O sigui, el que passa a l'altra punta del món, i està passant allà, no. El que passa a l'altra punta del món ens va afectar. Entonces, per això hem d'estar tots units i hem d'intentar fer les coses bé per millorar per a tots. No podem deixar. Sí. I Rafa, des del món artístic i cultural també cal donar una resposta, no?, davant tota aquesta situació d'actualitat i de guerra i de conflicte. Sí, jo crec que el món de l'art i els artistes sempre estem a favor de la pau, a favor de la llibertat i sempre han lluitat per la llibertat i en el món de l'art i en el món social i en totes les condicions. O sigui que realment la guerra, no pensaven que així en Europa pues, tindríem després de la Segona Guerra Mundial pues, una guerra tan pròxima, no? Però bueno, les coses estan ahí. Per desgràcia tenim mandataris, tant des de l'esquerra fins a la dreta, molt populistes, excessivament populistes, i tenen una intenció de grandesa, bueno, que realment estan llevant al món pues,
a una situació molt, molt crítica, molt crítica. Sembla que les persones han passat com a un segon pla, no? I els dirigents, la política, la geopolítica, sembla dominar un poc ara el moment. Sí, sí, i després n'hi ha coses econòmiques i per el tema econòmic, pues, bueno, pues, Rússia avui en dia pues, té molt de petroli, té molt de gas, n'hi ha països com Alemanya que té una dependència quasi al 80% de Rússia, i entonces el canviar aquestes situacions pues, és complicat. Ells pensaven que a lo millor Europa no reaccionaria perquè ells tenen el conducte econòmic, no? Mm. Però, bueno, realment, ante una guerra és molt fort. Entonces, jo crec que la persona i el ser humà és el més important i encara que passes fam i passes el que siga, n'hi ha que apoyar l'acabar en les guerres i en viure en pau. I davant d'aquesta situació mundial que estem vivint, s'haveu juntat, no?, el món de la solidaritat i el món artístic per tractar de fer un poquet també des de la Pobla, com si les xicotetes accions pogueren influir, no?, d'alguna manera. No sé si els arribarà, però a lo millor moltes xicotetes accions sí, almenys poden fer, no?, que la societat tinga una veu. Bueno, Fina i jo ja es coneixem ja fa molt de temps, perquè ja es varen conèixer inicialment en la coral de la Corporació de la Pobla, i bueno, ella és presidenta de l'associació, i jo també, i bueno, ella li agrada de tot, sempre està ajudant a la gent. I bueno, per a aquestes coses és bo també col·laborar les distintes associacions, perquè això dona més força, no?, a qualsevol activitat, a qualsevol acció que pugues fer. No? Clar, la societat civil. I com va ser? Com va néixer aquesta idea, que després anirem analitzant al llarg del programa, però com va ser aquesta posada en comú entre vosaltres? Perquè, clar, han passat pandèmia, pareixia que no se podia fer res, ara comencem un poquet, no? Escolar, com va ser este principi d'esta iniciativa? Bueno, pues que com ja es podia anar fent algo, i jo també estic en MAC, perquè sóc membre de MAC. De fet, ho tinc un poc abandonat, que me perdó, Rafa, però el tema és una de distribució, no?, i de publicitat i tot això m'encarregava també jo, no?, de fer la pàgina web, d'entrar, de posar cosetes, en el Facebook també. Passa que com ara ells estan ja despuntant en el tema d'exposicions, i vinga a pintar, sí, pues, i ara anem a vendre altra volta, a agarrar-se a... I això del concurs és que ja estava previst abans de la pandèmia. O sigui, de fet, havien comprat ja... S'havien comprat material, però com vingui... O sigui, que no és tampoc arran de lo que està passant en Ucraïna, sinó que vosaltres el concurs per la pau ja teníeu també... Sí, això ja estava preparat antes. L'únic que passa és que, bueno, al vindre la pandèmia i en el mes de març, 14 de... Bueno, de març va ser quan fa 2 anys van tancar tot el tema, estava això previst per abril, i entonces se va quedar en l'aire. Però perquè a tots els xiquets que participen les regalarem un estuig de rotuladors, i això ja estava preparat, però clar, ara és el moment de... Clar, és que ara parlem de Ucraïna, però és que, clar, és que portem 2 anys parlant de pandèmia i semblava que això ho havia paralitzat tot, clar. Sí, totalment, totalment. Per això vam decidir, bueno, quan es puga anem a fer el concurs este de dibuix, i bueno, i el tema, pues, el de la pau, i el tema de... I sembla que ara més actual que mai, clar. Sí, perquè la pau és una cosa que sempre demanem tots, la veritat, la demanem, però, clar, si tu la demanes, però no fas una acció buscant aquesta pau, doncs és que és igual, vull dir, uno no pot demanar les coses i no ficar-se en l'actitud de voler-ho. O sigui, tens que voler tu ser primer tu el que busques la pau. Si tu demanes pau però tu no l'estàs buscant, doncs si fem tot igual la pau no pot vindre. El que parlàvem de les xicotetes accions individuals de cada persona, que des de la Pobla també es pot actuar realment. I també haveu decidit en els col·les, és com un acte també on s'ha unit la solidaritat, l'art, però també l'educació en valors i l'educació per la pau amb l'alumnat. És important, no?, el mantindre també en el futur. Rafa, és molt important que els xiquets... Jo crec que és important que... Anem a veure, així a la Pobla jo crec que necessitem més coordinació i més col·laboració entre les associacions. La Pobla és una col·laboració molt important i hauria de ser més referent de Cap de Túria. O sigui, aixina ho dic, aixina de clar. Entonces, bueno, n'hi ha moltes activitats que no podem realitzar així.
Per exemple, bueno, fa dues setmanes va encantar el Requiem de Mozart, Fina i jo, i ho va encantar, clar, en l'Auditori de Benaguasil i en l'Orquestra Sinfònica de Benaguasil. Ah, no m'havia enterat jo d'este acte. No, però te ho dic per un motiu. Per a mi, el somni és cantar el Requiem de Mozart en l'Auditori de la Pobla i en l'Orquestra Sinfònica de la Pobla. Que això és un somni, però pot ser realitat. No és tan difícil tindre una orquestra quan la Liana, Ribarroja, Llíria, Benaguasil tenen orquestra. Entonces, podem tindre una orquestra. I entonces, el que ens agrada cantar, i han cantat requiems, oratoris, sarsueles, òperes i tal, pues tindríem ahí un motiu de cantar-ho. Que no es pot fer un auditori? Bueno, pues entonces se acondiciona la Casa de la Cultura, se piquen panels de sonorització adequats, per a que es pugui cantar allí. I entonces, això és un somni, però que pot ser una realitat, no està tan lluny. Per això n'hi ha que tindre una meta, un objectiu i una col·laboració d'associacions, perquè a mi em desagrada, per exemple, que si un xiquet estudia violí, per exemple, en Ribarroja, que és el més pròxim, o encara que vagi a València, després se tinga que anar a l'Eliana, per exemple, a formar part de l'orquestra de l'Eliana, o de Benaguasil, o de Llíria. Clar. És un punt reivindicatiu també, que ara que ha passat la pandèmia, que comencem tots, que potser sí que podria ser una possibilitat, fins i tot, de tornar a coordinar-se. I tindre, per als pintors, tindre una sala d'exposicions estable, en un sitio de paso que se mouen els panels i fica la il·luminació i se fa un ple de l'Ajuntament i després el fiquen altra vegada i la llum està il·luminant el terra i no il·lumina el quadre perquè ho has variat. I sitio de pas per les oficines. I en un horari que dilluns està tancat, dimarts està tancat, dimecres està tancat, obren dijous, divendres i dissabte, 2 hores. Això jo he estat exposant, per exemple, diria jo, en Marines, i té millor sala d'exposició que la Pobla. No, no, te ho dic així de clar. I com a pintor, me tinc que anar a exposar en un altre puesto i no tinc així un lloc adequat per exposar. Sé que això està ficant-se en marxa, perquè ahir a la Casa Bernau la idea és fer una sala d'exposicions i tal, però també és important que això, ja que tenim el préstec, ja concedit fa diversos mesos, se pique això en marxa i no tarde con les obres de la cisterna que porten ja 4 anys i mig. Perquè la justícia és bona quan és ràpida i la sanitat és bona quan és ràpida. Si jo ara demano anar al metge i me donen 26 dies per a recibir-me al metge, això no és una bona sanitat. Una bona sanitat, sí. I l'altre és exactament igual, o sigui, n'hi ha que tindre més intenció, més ganes de fer les coses. Jo que diu, és important que estiguem tots units, que les coses estiguin units perquè així podem treballar juntament. I sempre és més fàcil. Has vingut reivindicatiu, Rafa, també, el món de la cultura i de l'art. A mi m'agradaria exposar en una sala d'exposicions així a la Pobla i cantar el Carmina Burano, el Requiem, la novena de Beethoven, així a la Pobla. Això és el que jo reivindique. I fins que no parem... No pararàs de reivindicar. El món de la cultura sempre ha de ser també reivindicatiu. I com va estar este concert, Fina, encara que va ser... No sé si va ser, perquè, t'han vist... La gent s'alçava, jo dic això, s'alçaven a aplaudir 40.000 voltes i tornaven a alçar-se. I després estigui molt bé el punt que tingué el director, perquè el director mos feia una passeta, ara, jo estava pillant-lo, perquè, clar, ell mos deia sempre, mireu-me a mi, perquè jo en qualsevol moment puc parar, i si no me mireu a mi, estareu cantant com si... Quan acaba tot, repetir un trosset de la Lacrimosa, la part de la Lacrimosa que és molt bonica. Entonces, la toca i se fica, claro, i quan feu així la de parar... Se para i continuï cantant-me. Algunes continuen cantant i se xira i diu, què vos havia dit jo? Se xira i jo sabia que l'anaven a liar, o sigui, aquest punt graciós que té... Clar, de familiaritat, no?, entre el públic i les persones que canteu. Els assajos i tot estigué genial, i l'obra és que molt bé. A més, hi havia 4 solistes, un tenor, un baix, una mezzo i una soprano, i la gent s'alçava a aplaudir. Anem a veure. A nivell de... O sigui, l'orquestra, la veritat, no sabia jo que tenia tanta qualitat l'orquestra de Benaguasil, és la veritat, perquè sí que escoltava... Tenen molta tradició musical també, Benaguasil.
Però molt bé, molt bé. I estava el cor d'allí de Benaguasil, però reforçat, que són 30 membres o 25 membres, reforçat en 70 membres de l'Orfeó de la Universitat Politècnica de València, i en un nivell semiprofessional. I jo vaig veure, perquè ja porto 53 anys en el món de la cançó coral, vaig veure gent del cor de la Generalitat, vaig veure gent del Orfeó Valencià Navarro Reverter, vaig veure de l'Orfeó Universitari, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui, tornem havia, a lo mateix, no? Quan havia un reforç gent, extraordinari, clar. I això sonava... Pues, és difícil trobar en YouTube una versió del Requiem de Mozart en tanta qualitat com se va fer en Benaguasil. Sí. Bueno, fina, i no va ser a lo millor tant de reforç, però sí que és de veres que vos varen veure el diumenge també a la coral de la corporació, als xiquets de la coral de l'escola, a la bandeta juvenil, bueno, a la banda juvenil de la corporació, a tots també en una iniciativa molt solidària, també. Justament per lo que parlaven, no? De la pau i en contra de la guerra, va ser a favor tot el que es recaptava de Junts per la Vida, de la ONG Junts per la Vida, i també va ser un acte i una iniciativa solidària, no? Sí. Que va estar, a més, molt bé. Sí, com ho vas viure tu? Sí, emocionant. I bueno, la Fundació Junts per la Vida, que porta ja 25 anys allà al front i que ja es coneix per lo de Txernòbil, que ja ha portat un axi també xiquets. Bueno, pues Clara és una meravella, jo he col·laborat amb ella perquè quan es començava la pandèmia, com ella sabia que nosaltres es manejàvem molt per el món de la gent del carrer i de les necessitats, se fica en contacte en seguida amb mi i estiguem repartint menjar, o sea, en pollos planes, banc d'aliments també ens donava, entonces ells repartien menjar també des de la tenda de Puerto Rico, que tenen una tenda d'espai solidari, repartien a moltíssimes famílies. I quan es tenien, o sigui, ens donaven un munt de coses que caducàvem, la donaven a nosaltres per repartir-la també, o sigui, que estiguem treballant tota la pandèmia conjuntament, i després quan han fet alguna cosa solidària del grup de Benin d'Àfrica que ha vingut a fer una xira, pues, en ma casa han d'estar les xiques dormint, i nosaltres hem col·laborat en companyia d'Andreu Soler, que és el que sempre... Sí, el director també de la coral, que també que col·labora també sempre. Puestos, pues allí també, pues, no sé, pues, igual 70 o 80 xiques, però fent el que era l'acompanyament, però en quant a ballar, no? A acompanyar als que cantaven, o sigui, que va ser molt emocionant. I recordant tot, clar, estàs ahí i recordes tantes coses que has viscut d'aquestes persones que has conegut, que coneixes, en aquest món coneixes a tantíssima gent, que això el que fa és que t'ompli, t'enriqueix un muntó, perquè te dona forces per seguir endavant, saps? Vull dir que hi ha molta gent que està fent coses, xicotetes coses, però que volen que siguin... Al final, pues, grans coses. Arran de tot el que està contant Fina també, la Pobla, la veritat, que s'ha volcat amb tota aquesta ajuda humanitària i en moltes iniciatives. Hem preparat un vídeo per fer un repàs, com estava comentant Fina, de totes aquestes iniciatives i activitats solidàries que s'han fet a la Pobla. La guerra a Ucraïna ha fet que milions de persones isqueren per la frontera de Medica a Polònia buscant un lloc segur, sobretot mares i xiquets que fugien dels bombardejos i de la guerra. Una situació de drama humanitari que ha creat una onada de solidaritat tant en Europa com a la Pobla. El nostre municipi va donar una resposta ràpida amb la recollida de roba per portar cap a Ucraïna. Mantes, roba d'hivern, productes sanitaris i medicaments per les persones. Tant que va arribar un moment que vàrem dir que no era més necessària aquesta ajuda. Una ajuda que va comptar amb moltes voluntàries i voluntaris que posaren el seu temps i la seva energia en ajudar. Una ajuda humanitària que s'ha vist també amb la creació de l'Economat de menjar i roba per persones refugiades d'Ucraïna, que està a l'entrada de Llíria i on tota la comarca s'ha solidaritzat de forma massiva. Diumenge, la coral de la corporació també va portar les seues veus en un concert solidari amb la banda juvenil i el cor de l'escola de la corporació, on es varen recaptar 1.900 euros i, sobretot, on es va veure l'emoció i la solidaritat de tota la Pobla. També amb l'acollida de famílies ucraïneses s'ha vist que les famílies de la Pobla s'han volcat per ajudar a les mares i xiquets que han fugit de la guerra i que han trobat en les famílies del nostre municipi un poc de pau entre tanta barbàrie.
Diumenge 8 de maig, una nova iniciativa per la pau tornarà a ajuntar a totes les persones de la Pobla per demostrar que el nostre municipi és solidari i que està a favor de la pau. I res millor que esta vegada implicar a les futures generacions escolars de totes les escoles de la Pobla per dir sí a la pau. Moltes iniciatives les que s'han fet a la Pobla. Fina, tu portes molt de temps també treballant en la solidaritat i també ho fas des de la Pobla. Què te sembla la resposta solidària que ha hagut arran de tot el que està passant a Ucraïna? Ha sigut un poc... No se l'esperàvem, a lo millor en altres crisis no ha sigut tanta l'ajuda, no ho sé, però justament ara no, en Ucraïna la Pobla s'ha volcat. Sí, la Pobla sí, perquè han dut un munt de material. No s'esperàvem a lo millor tanta quantitat de medicament, de roba, inclús pels xiquets, no? I no sé, de tot. De fet, ja no se podia enviar res més allí perquè allí tampoc se podien aclarir en tanta cosa i hem anat nosaltres classificant-ho i guardant coses. Tenim un mercadillo ara que moltes coses són per ajudar també a aquest medicament que és necessari i després hem enviat també a països d'Àfrica, hem enviat roba perquè allí també estan necessitats. Llavors, clar, la roba no es pot llançar a perdre, s'ha de donar un curs. Llavors, s'ha aprofitat moltíssim. I moltes famílies d'ací també, que necessitaven pels seus xiquets, pels bebès, també s'han aprofitat de tot això. O sigui, que ha sigut en conjunt una meravella. I parlaves ara del Mercadet Solidari que esteu preparant i anem ja a esta iniciativa també per donar un poc de promoció per a que la gent acudisca és el diumenge i que és el que haveu preparat, Rafa, per esta... Bueno, l'organitzadora és Fina i nosaltres col·laborem dins de l'organització que ha fet Fina. No, però és un concurs de dibuix, no? Sí, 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 la col·laboració nostra, bueno, ja que estem en el MAC, la col·laboració nostra és el dibuix, el concurs de dibuix per als xiquets i després també farem una xicoteta actuació musical, les guitarres i cantaré uns boleros i unes cançons. Clar, el món de la cultura, no? De nou. I no sé, en este concurs estaves dient també que als xiquets que se presenten els regalareu unes pintures i uns colors. Conta'ns un poquetet més perquè si alguna família a casa ens està mirant i xiquets o els pares si estan interessats han d'inscriure's, han d'anar a algun lloc, com ho han de fer? Sí. Bueno, ahir la intenció és que no hi hagi un primer premi o una medalla o el que sigui, sinó que tots els xiquets que participen tinguin el seu estuig de rotuladors i entonces, bueno, pues val la pena participar, o sea que se lleven el regal i premiem a tots, o sea que estan tots premiats. I també estareu, el MAC, fareu alguna actuació, bueno, alguna... Perquè, clar, vosaltres feu en directe, en el carrer i... Sí, en esta ocasió no ho tenim encara clar perquè no ha pogut coordinar a altres artistes per a vindre i tal, però sí que farem l'actuació musical i controlarem tot el tema de... perquè es farà allí en directe, no és que porten allí el dibuix de la pau, no? Sinó que ho faran allí en directe els xiquets, entonces estarem controlant, són el jurat també, i sí que farem l'actuació musical, de moment. Sí, no sé si pots donar algun consell també, tu com a pintor i com a professional de la pintura, de cara a este concurs de dibuix, no sé si se li pot donar algun consell als futurs artistes. Bueno, els futurs artistes ja es veuen, no? Des de xiquets, pràcticament des dels 3 anys, ja veus un xiquet en els garabatos, perquè realment són garabatos inicialment el que fan, ja tenen alguna creativitat, o sigui, i després com li dones... Clar, li dones un estuig de 18 rotuladors de distintos colors, veus també el xiquet si agarra un color, agarra l'altre, si fa combinacions, i entonces ja es poden veure coses. Encara que un xiquet sigui xicotet, pots veure la traça del dibuix, veus la combinació de colors, veus coses que possiblement
són importants perquè realment el naixement de l'abstracte va ser l'artista que va començar en això és que veia garabatos infantils, o sigui, això ho tinc clar. Sí, clar. O pintava com Picasso la llum apagada, entonces, apagava la llum i deia, vas a pintar un cavall. I entonces la llum apagada completament i deia, aquí està el morro, pim, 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 així la pata i tal, i quan acabava pues era un cavall abstracte. Sí. O diu, bueno, jo que pinte la dreta, pues ara pinta l'esquerra. No, encara més bé, pues ara pinta l'esquerra i en un despill, i aixina, o pinta aixina, i no. Experimentar, no? Claro. No, és una experimentació, però el naixement de l'abstracte va ser aixina. Mm-hmm. És la incomoditat que té la persona per a fer-ho, o ficar-se en lo natural, lo espontani, que és el dibuix del xiquet. Claro. I traure de dins, és, no? És la màgia, perquè no té traves, no té cordons roixos, pinta les coses en naturalitat, i és lo espontani, no? Okay. O sea, lo més primitiu a lo que se pareix a les coves de l'època de Neandertal, no? Les coves d'Altamira i tal, bueno, pues eren coses molt, molt simples, molt naturals, espontanes. I ell és la part més artística, fina, però conta'ns un poquetet també tot el que es trobaran les persones que vulguin acudir, que serà este mercadet solidari, que ja en Junts per Senegal, o sigui, en l'associació de Senegal, també han vist abans de pandèmia alguns mercades solidaris. Exacte. Bueno, pues en este mercadet, el concurs de dibuix, i després n'hi hauran diverses associacions que també van a participar, la d'Alzheimer, Damas de Casa, Creu Roja també tindrà allí un puesto per explicar tot el treball que està fent, i no sé si alguna més me dice Caritas. Per ahí. Bueno, Caritas està també, claro que són, és que perquè el frontó és de la parròquia, entonces Caritas també estarà allí donant suport, i tindrem de tot, perquè igual hi haurà música, que hi haurà algo de ceràmica, algo de roba, de coses africanes també, perquè la gent, bueno, pues pugui disfrutar d'allò que allí trobi alguna cosa rara que no és habitual veure-la per les tendes, pues bueno, participar de comprar-la i així ajudar un poc a tot aquest medicament que fa falta, perquè és que hi ha molta gent que no pot comprar medicament perquè no té targeta sanitària. Entonces, la medicina no és cara perquè tenim la seguretat social, clar, i n'hi ha un descompte, però claro, un medicament que a mi me costa 1,50 € a una persona que no té, que és irregular, li costa 15 o 20 euros. I un clar, medicament així, un tractament que ha de ser crònic, són molts diners. Sí, així que tot allò que es recapte anirà per a medicaments. Sí, no? per a medicaments, per a la gent que no pot pagar-se aquest medicament, que és una cosa crònica, val? No és puntual. Clar, és fa falta cada mes, i a més del Mercadet Solidari, del concurs de dibuix, com tu sabes contant, hi haurà molta música. Ara sí, que estem preparant de claro, música també. És que al final és el món cultural, no?, el que ha d'estar... Sí, és donar un acte social, pues, una animació i un divertiment i un ganes de somriure i ganes de i que també fa molta falta, jo crec, que ara després de tot el que ha passat. I molta il·lusió en el futur i moltes ganes de viure, això és important. I no perdre mai l'esperança, estar sempre ahí. Richard Covendo també crec que vindrà perquè el tinc ahí posat, i que ell també vindria a fer un poquet allí en el djembé, perquè... Claro. Que el varen veure també en el concert de la coral, que estava allí també mirant. Al final és un món que s'interrelaciona. Sí, sí. Intentem ajudar-se tot el que podem. Ell també està de president d'una associació de Ghana i també hi ha molt de problema amb la gent ganesa que està en València. De fet, ens han mort 3 persones del carrer. Han tingut que fer molt fort. 3 persones del carrer que no tenien... Que són del país on és Don Richard, sí. Que estàvem visquent en una fàbrica en Benimaclet, darrere del cementeri de Benimaclet. I bueno, pues això, que és molt trist. I gent pues jove, val? Clar. Que no saps lo que li ha passat. I que estem així, no? I en esta zona també passen aquestes coses i aquests drames, sí, realment, clar, no? Continuen passant. Sí, continuen passant. Així és que res, vindrà un poquet també a Benissarmos ahir la festa, de vos i guitarres que cantarem també un poc. Fina també canta. Que també cantareu els dos. Claro, jo, lo de cantar m'encanta.
És el que més m'agrada. És el que més t'agrada de, tot, de totes les activitats artístiques i solidàries que facis. A mi cantar m'agrada, sí. Jo no sé, i me fico super nerviosa, però quan puig a l'escenari és com si me passa tot. La Mone Bodeta diu, tia, i no te dona vergonya tanta gent? Dic, pues és que no ho pense, jo puig a cante i ja està, no sé, me senten... Ja t'he dit que n'és nervis en l'atenció, perquè això no t'ho pots llevar, però m'agrada... Si puc fer disfrutar a la gent des d'ahir, perquè és una cosa que jo la disfruto tant, entonces la compartisc i me sento... La veritat que la música sí que és com un arma, quasi, no?, en contra de la guerra i a favor de la pau, sí. Perquè fa com eixir, no?, els sentiments. Uh-huh. Fina, per a les persones que ens escolten a casa, hora, lloc, on serà tota aquesta iniciativa de la que estem comentant avui al programa? Bueno, pues el lloc és el frontó parroquial, que està a la paret que està al començament de lo que és l'església de Santiago Apòstol, a les 10, de 10 a 2 estarem allí, tot el que vulgui vindre, tots els col·legis estan avisats de que poden participar els xiquets, i res, vam dir que si algú volia portar com a inscripció, pues, un quilo d'arròs o de farina o de sucre, pues, també serien aliments que es portarien per a les famílies que estan ací, que tenen acollides a gent d'Ucrània. ¿Vale? Entonces, això seria per ells. Però que si no, tampoc és una cosa obligatòria, és una cosa voluntària. Perquè la gent preguntava, bueno, hi ha que pagar per apuntar-se? Dic, no fa falta pagar. Si algú vol aportar alguna cosa, bueno, pues, serà benvingut. I res, estarem de 10 a 2, o sea, que no s'entretinguen, que si no arribaran. Clar, que no se poden perdre tampoc les activitats. I la pintura en directe, perquè també vindrà Ismael. Tenim un xaval de Ghana, que també va estar col·laborant pintant el que és la fachada d'allí del ropero de Càritas, i ell sí que diu que vindrà i farà alguna coseta allí mateixa també. Sí, clar, també com a referent per als xiquets, no? Això és, estarà també allí, o sigui que va estar superbé, no se'l pot perdre ningú. I ara, abans d'anar acabant, sí, m'agradaria, perquè sou dos persones molt actives, a Rafa el tingueren fa poquet, contant també totes les activitats del MAC, però a tu, des de la pandèmia, no havíem parlat de l'associació de la Poblaxuda Junts per Senegal, i clar, havíeu enviat un container a Àfrica, estàveu que sí que no, se tancaven els ports, o sigui, com va acabar tot això i en quin punt esteu ara en l'associació? Perquè sembla que només parlem d'Ucraïna i no parlem d'Àfrica, però clar, vosaltres continueu. Sí, nosaltres continuem. De fet, arriba perquè una col·laboradora que tenim allí, que treballa en el Ministeri d'Interior, pues, ens agarra molt de carinyo, no? I digui que tot el que poguera fer per nosaltres, que ella estava per ajudar-nos. I un altre xic que tenim allí també, que és Charles, que estava entrenant així en el Vallbonense, que molts xics de futbol el coneixeran, a Charles, pues també entre els dos s'encargaren d'acabar de fer els papers necessaris, d'intentar que llevar-nos els pagos que n'hi ha que fer perquè pugui eixir d'allí. Tota la burocràcia, tot, no? Això, no? I res, arribar tot superbé, arribar a la parròquia, el retorn d'allí, que és el padre Sebastián, supercontent, vamos, no se ho esperava, en tot el lío que n'hi havia, que allò arribara i tot en condicions, perquè portàrem un munt de coses de sanitat i per l'ambulatori que tenen allí, xicotet, també medicament, bueno, roba, xoguets, material escolar, molt de veres que ha sigut un contenedor que ha fet molt, molt de bé allí. I ara, pues, ahí estem intentant obrir-nos allí, registrar-nos allí. No, jo ven a mi, però de Portugal me venen a casa, no me deixaren passar. I jo portava, perquè volien registrar-se en l'ambaixà, l'associació, i tindre allí una delegació, perquè allí tenen gent que pot estar col·laborant, perquè és més fàcil aixina poder treballar. Entonces, està pendent això, que jo vull anar-me'n en guany, setembre o octubre, vull anar-me'n per allà a Senegal. Si Déu vol, espere. Si podem i no passa res més, que ja... De veres, que tinc ganes ja d'anar. I res, i anar afiançant tot aquest tema, i sobretot també el tema de la gent irregular que està ací, i veure com se pot, des de quina perspectiva podem treballar perquè no tinguin el problema a l'hora de poder aconseguir un treball, perquè la gent està molt confundida. Es pensa que un no està ací 3 anys i ja té un permís de treball, i això no és així. Un no està ací 3 anys i a partir de 3 anys és quan ha de començar a anar tota la informació que té, l'empadronament, el CIP, els cursos que ha fet, i necessita un contracte de treball per portar-lo a l'estrangeria i que això li doni un NIE. O sigui, si no te fa una empresa un contracte, tu no tens res. Així n'hi ha gent que està 10, 15, 16, 7, jo què sé, els anys, i no té contracte. I
si seguís estant així, és una situació, de veres, nosaltres perquè com no ho tenim, claro. No ens fa falta, no, exacte, però no. És molt dur, és molt dur perquè la gent el que intenta, el que vol és treballar, no vol vindre així a estar passant el temps, vol treballar, i que no puguem treballar, i havent feina, i la gent del camp, sobretot, que fa falta també, no? Entonces, volem a veure si seria molt, molt interessant que les empreses d'ací, que tenim així en la Pobla, fer un conveni en elles, també perquè agarren alguna volta gent així a persones que necessiten que un millor, contracte. Exacte, que han, cal regularitzar, no? Necessiten un contracte per poder regularitzar aquesta situació, perquè és un contracte d'un any. Mm. Bueno, pues, donar una oportunitat a aquesta persona de fer-li un contracte d'un any. Si té que haver algun tipus, no sé, d'alguna forma de bonificació, com fan a voltes, no? Que, bueno, no, alguna solució, però que és una pena. I ara estem replegant firmes que es van aportar al Congrés, 500.000 firmes que fan falta perquè tota la gent que està irregular pugui tindre un permís de treball. O sigui, això se va, n'hi ha 80 o 90 associacions a nivell nacional que estem treballant totes juntes per a replegar les firmes i dur perquè això, aquesta llei isca avant. Clar, que en tot el de la pandèmia, la guerra i tal, però que aquesta realitat continua, no, en el mateix punt on s'ha quedat. I més mal, clar, perquè la situació està, si està mal per nosaltres, per aquesta gent està encara pitjor. Sí. No, cal continuar ajudant també. Enhorabona, sí, per tot el treball que feu des de l'associació. I Rafa, per acabar, perquè sabem que estàs també, que no pareu d'exposar en galeries i que vos estan cridant de moltes galeries, de moltes fires. Conta'ns un poquetet. Bueno, pues això, que no parem. O sea, la veritat és que portem una marxa de una mitja de 3 inauguracions d'exposicions mensuals. I bueno, l'any passat vam fer 23 exposicions, una en València i 22 fora de València. O sigui, que estem sempre fora. Internacionals, ja, sou un referent quasi també de la Pobla, no? En l'exterior, sí, en el món, clar, de l'art. Sí, clar, ja hi ha gent que, mira, els valencians, els poblans, ahí ja. Molt bé. I bé, bueno, pues això pues dona alegria, que en totes les dificultats del Covid i tal, pues bueno, pues n'hi ha gent que avui tenim la sort de que n'hi ha molta gent que ens toca, ens diu, oye, voleu posar així? Que antes l'artista sempre va loco buscant galeria, buscant tal. Luego les galeries avui en dia, com van econòmicament mal, la majoria te cobren i pitures i flotes. I jo sempre dic el mateix, jo no pago res per exposar. No. Fem un saló de primavera, un saló de tal, no te preocupes. Porta dos obres i les fiquem així i tal. Entonces, l'únic que estem pagant realment són les fires, perquè clar, la fira no es fa en el lloc del galerista. Té que viatjar, té que portar l'obra a un altre país d'Europa normalment i tal, i li costa diners. Entonces, ahí, si vols, tens que compartir els gastos en el galerista i tal. Però bueno, la majoria de les exposicions estem fent les. Però entre tota aquesta agenda que tens, el diumenge estaràs així a la Pobla, no?, per este concurs, sí, de dibuix. Sí. Arribem quasi al final ja del programa, si m'agradaria que fereu una crida a les persones per a que vagin també diumenge, als xiquets, per a que participen, i si podeu dir també per tractar de col·laborar en esta solidaritat. Això, Fina. Fina, li toca a Fina per acomiadar el programa. Bueno, pues des d'ací vos invitem a tots, pares i xiquets, a que vingueu, perquè de veres va ser un dia per no oblidar, no? Perquè el deixar que el xiquet d'ell mateixa sorgisca aquesta iniciativa de dibuixar algo que tinga que veure en la pau, siga el que siga, encara que no faci... Us dic als xiquets, vosaltres el que tingueu ahí dins que sentiu, pues ja està, dibuixeu, ja està, no us preocupeu tant de lo que vais dir, sinó de lo que sentiu des del cor, no? I bueno, jo crec que serà un encontre molt bonic, perquè tindrem allí pintors que estaran mirant les obres com van, els xiquets, i això pels xiquets també es motiva molt, i potser mos és un artista d'ahir, jo què sé, no sé, és que no saps mai els camins on te van a portar. Així que esteu tots invitats a vindre, i, perquè és que necessitem de la gent perquè tot això vagi millor. Moltes gràcies. Pues amb este missatge s'acomiadem de vosaltres. Moltíssimes gràcies. Estic molt contenta que per fi estem al plató ja després també de pandèmia, de tant d'internet, així que gràcies. Gràcies a la televisió de la Pobla. I moltíssimes gràcies a tots a casa. Ja saben que diumenge tenim una cita, una nova iniciativa per la solidaritat, i la Pobla, com sempre, estarà recolzant aquestes iniciatives solidàries. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció i adeu.